L'agricultura ecològica és un sistema de gestió agrícola i de producció d'aliments que combina les millors pràctiques ambientals, un nivell elevat de biodiversitat i la preservació dels recursos naturals. A més, l'agricultura ecològica impulsa el desenvolupament local sostenible de la zona i afavoreix la millora de la riquesa del patrimoni agrari i paisatgístic. Aquesta agricultura segueix una sèrie de principis que s'apliquen a cadascuna de les etapes, tant de producció com d'elaboració i distribució, i no permet fer servir organismes modificats genèticament, coneguts també com a transgènics, ni productes fitosanitaris de síntesi química o adobs de síntesi química que puguin impactar de forma negativa en el medi. A l'agricultura ecològica, els únics adobs permesos són els adobs orgànics. A diferència de l'agricultura convencional, que els adobs nítrics tenen un efecte immediat, en l'agricultura ecològica, els adobs aquests orgànics, la funció és més general, holística, a llarg plaç. Llavors, no és només adobs que estiguin encarats a les plantes, sinó és una estratègia general de cara a enriquir tot el que és el subsol. L'adobat en agricultura ecològica no es pot utilitzar adobs de síntesi, per tant, cobrim les necessitats, cuidant moltíssim la matèria orgànica del sòl, l'aportació d'adobs verds entre cultius, això és primordial, i ajudes amb fem compostat per cobrir les necessitats nutricionals de la planta. En l'agricultura ecològica es dona una importància especial a la rotació plurianual de cultius i d'altres tècniques per garantir i potenciar la diversitat del medi i incrementar la matèria orgànica del sòl. Degut a que no es pot utilitzar pesticides de síntesi, és bàsic treballar la rotació de cultius i el cuidado dels marges per establir una bona simbiosi i biodiversitat entre la fauna auxiliar i després també sobretot treballar amb varietats i cultius bastant adaptats al nostre terreny. Cada família d'aquestes plantes té la particularitat d'absorbir uns nutrients del terra. Si fem sempre la mateixa varietat, acabarem esgotant aquella terra d'aquell nutrient que necessita aquella varietat o aquella planta. Mentre que si fem rotació, generem un equilibri que, a més, si introduïm un conreu anual de lleguminoses, fins i tot fem aportació natural de nitrogen al sòl, que també necessitaran els conreus que eliminen al darrere. Per tant, que hi hagi una bona rotació de conreus i també, a ser possible, una bona associació, és la llei pilar bàsica per una bona praxis en agricultura ecològica. També es fan servir tècniques com les franges florals, la diversitat vegetal, marges als conreus, el reservori de fauna útil o benèfica o les feromones agrícoles. Llavors hi ha plagues que l'acció dels depredadors naturals no és suficient per controlar-les. Les bones pràctiques culturals dels productors tampoc són suficients i és en aquests casos, i només en aquests casos, que opten pels tractaments fitosanitaris que ens permet la normativa ecològica. Aquest tipus d'agricultura garanteix al consumidor que els mètodes emprats per obtenir aquests aliments s'ajusten a la normativa europea de producció ecològica vigent i que se segueix un control rigorós durant tot el procés de producció, elaboració i comercialització.